Reservem l'últim minut per la història d'una altra afició, la de col·leccionar cartells de cinema. A Capmany, a l'Alt Empordà, en guarda curosament milers d'exemplars en Lluís Benejam, un impressor, dissenyador gràfic i col·leccionista apassionat. Vaig volcar tots els títols que es havien estrenat a Espanya, no? I a partir d'aquí em vaig fer un llistat per veure el material que tenia o no tenia, o que em faltava. Amb aquest rigor, Lluís Benejam ha catalogat una col·lecció de cartells i material gràfic promocional de més de 30.000 pel·lícules, des de títols de principis del segle XX a estrenes, representades en forma de pòsters, programes de mà, fotolits o dossiers de premsa, que ha aconseguit a mercats, golfes de cinemes que han tancat, o de donacions i intercanvis amb altres col·leccions. Cada dia dedica entre 3 i 4 hores a l'arxiu, que ara està digitalitzant i penjant a la seva web, on ja té més de 100.000 imatges a disposició de tothom. I el que m'ha fet la col·lecció és que m'ha ajudat a conèixer molta gent, i per això el meu objectiu sempre ha estat col·laborar amb coses per això, no? per tenir un contacte amb persones que els agrada el tema. Col·leccionista des dels 14 anys, en Lluís no es considera pas un cinèfil, però com a professional de les arts gràfiques l'apassiona aquest material que busca atreure els espectadors a la sala. Fins als anys 60, inclús més als 70, cada país tenia els seus artistes, i després, diguéssim, cada distribuïdora feia el disseny del cartell, no? I això també em va agradar perquè al tenir de diferents països veus la manera d'enfocar el cartell de cada pel·lícula, no? La seva col·lecció ha nodrit molts llibres i exposicions i és el testimoni d'una manera d'entendre la promoció del cinema que ha canviat radicalment.